L'objectiu d'aquesta roda de premsa és anunciar, comunicar l'aparició del primer cas confirmat de coronavirus a Catalunya. Ja no sé el temps que porto en aquestes quatre parets. Avui són més petites. Estic ben atrapat darrere les cortines, amb el cos quasi amagat. M'angoixa perdre el cap en el silenci del carrer. Estic confinat. Acabaré confinat. Qui diria, qui sabria que passaria una pandèmia? Qui temia, qui creuria que viuria una pandèmia? Esgotat per la incertesa, avorrit, trist i estressat, m'arrossego al meu destí com una serp escopint verí. Estic confinat. Acabaré confinat. I mentrestant, aquesta tarda, l'Organització Mundial de la Salut ha confirmat que el coronavirus ja pot definir-se com a pandèmia per la ràpida extensió geogràfica del brot. We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic. Avui pensem que ens hem d'avançar, que ens hem d'anticipar a una evolució massa ràpida de la malaltia al nostre país. I és per això que creiem que cal confinar tota Catalunya.